Guifré, per el que diuen les cròniques, era un home molt exigent, molt disciplinat i que exigia la disciplina als altres. Volia i exigia una obediència. Hi ha algú que diu que era massa personalista i que per això va tenir una sèrie de problemes amb els mateixos germans missioners de la congregació, però finalment va tirar endavant aquesta gran obra extenent-la per tot arreu. Per fer només un tret ràpid, podem dir que quan ell va ser nomenat superior general només hi havia una casa, que era la casa de Vic, l'antic convent de la Mercè, i eren una dotzena de missioners. Quan ell ho va deixar, hi havia una 60ena de cases esteses per arreu, tant a l'estranger també, i uns 1.700 i escaig de missioners. Ell va ser, i per això és el títol de la conferència, penso que va ser un gran emprenedor. Torno a recalcar que va ser uns anys molt difícils i que malgrat totes les persecucions, els exilis, etc., va aconseguir consolidar aquesta congregació que avui en dia està estesa per tot el món. Hi ha el pare Sidera, que ha fet la seva biografia en 3 grans volums, acaba dient, quan li van preguntar què seria la congregació claretiana avui en dia, i ell va dir, senzillament, no seria.